soc català. A mi em sembla una cosa, tothom és un xic egoista. No comprendreu, jo som de Perpinyà. Perpinyà és de la Catalunya Nord, de la Catalunya colonitzada, com deia aquest senyor, per l'estat francès aquest cop. Jo el que pateixi és el francès, no pas l'espanyol. Me sembla que és important aquesta nit... Vostè viu a Perpinyà? Jo som de Perpinyà. Però vostè viu a Perpinyà? Sí. No, li pregunto perquè vostè parla un català bastant semblant al nostre. Sí, vos també, vos també. No, tornant amb això és veritat, vull dir, s'hauria potser de pensar que aquesta nit, sapiguent que TV3 se rep a Catalunya Nord, no oficialment però se rep, amb 5 repetidors, ha costat feina i diners, però s'ha fet, pensar que hi ha milers de catalans que estan espiant aquest programa a nit, i doncs pensar que a Valleus els interessaria de veure que se parla un xic d'ells, aquí. El que vull dir jo, per exemple, jo som català, tinc 20 anys, la meva llengua és el català, el parli també com el francès. Però vostè on va néixer? Jo a Perpinyà. I si va néixer a Perpinyà, com és que parla català? I vostè va néixer a Barcelona, i com és que parla català? Home, perquè el català... Perdoni, perquè el català és la llengua de Barcelona. No, I de Perpinyà i de les Cases. però Perpinyà històricament és Catalunya, a Catalunya Nord. Jo coneixi un munt de gent que són francesos, que venen de París tot això, perquè són aturats o el que sigui, o perquè treballen al país, fins treballen a Catalunya Nord, i que diuen, je suis català, ho diuen en francès. És a dir, que saben pas parlar català, són pas catalans, tenen pas ni arrels catalans ni res, i diuen, je suis català, soc català. És així. Vull dir que s'hauria de pensar un xic que no tots els catalans són nacionalment espanyols, a nivell oficial. Això que vull dir. Jo aquí a la butxaca tinc el carnet, que és francès, i és important saber que hi ha gent com jo també. I gent que ens miren, sobretot això és important. Quanta gent parla català a Perpinyà avui? Com? Quanta gent parla català a Perpinyà? Una xifra sé pas, el que us podria dir és que Una xifra sé pas, què vol dir? Que coneixi pas cap xifra oficialment, sé pas ben bé. Però bé, si vostè i jo anem pel carrer demà a Perpinyà, trobarem diaris en català, editats a Perpinyà... Sí, si no s'ha de citar cap diari, evidentment no ho podem fer, però sí, hi ha un diari en català a Perpinyà. Un diari. Comença per una P, Llavors, no, a Catalunya Nord hi ha més o menys un terç de milió de població, o sigui 370.000 persones. Més o menys hi ha unes 150.000 persones que són catalanes. Vostè ha estudiat en català a l'escola? Jo no. Un xic a la universitat era darrerament, però res més. La Universitat de Perpinyà? Sí, que té un departament d'estudis catalans relacionats amb la Generalitat i coses així. Hi ha alguna altra persona d'algun altre territori de parla catalana que no sigui... Jo el que voldria... Vostè? D'on és vostè, senyor? Digui. D'on és vostè? Jo de Màlaga. De Màlaga? Màlaga. És que ara mateix preguntava per si hi ha alguna persona d'algun altre territori de parla catalana. Andorra. Perdoni, vostè és d'Andorra? Andorra, ja parlem català normalment.